El estamento militar, poco o nada, tuvo que ver con esto. Si hubiera tenido un interés inicial claro y estratégico, no habría sido nunca tan abierto ni tan público. Per primera vegada i última, la història d'internet com mai ningú t'ho ha explicada. És directament dels seus personatges. Aquest és un llibre que està pensat per la gent que és curiosa i que els agraden les anècdotes. Explicat pels personatges que van crear cada una de totes les peces d'internet, com ho van fer, per què ho van fer i quan ho van fer. Cada entrevista ha sigut una anècdota, no només per fer-la, sinó per estar, doncs, a arribar a aquestes persones que són perfectes desconeguts arreu del món. Hi ha més fotografies que pàgines, perquè és molt important per mi la forma com ho comuniquem i la manera, doncs, com entra a les persones i que, bàsicament, són tot fotografies. Bé, jo he escrit 12 llibres i no em considero que sigui cap autor. De fet, aquest vam tardar 23 anys per fer-lo, no? Aleshores, jo ho faig quasi com un hobby. Vols saber per què fem servir l'arroba quan escrivim un correu electrònic? Només ho trobaràs a un llibre. Ray Tomlinson, creador del Mail, t'explica per què va decidir fer servir el caràcter arroba per cada un dels correus electrònics.